Bueno, moltes gràcies per acompanyar-nos, per seguir ahí. I bueno, la següent ponent és Núria Zamorano. Vaig a contar-vos un poquet la seva bio. Ens va fer la xerrada gota a gota o dada a dada i vos conté un peliu de Núria. Núria és doctora en Enginyeria Química, Ambiental i de Processos per la Universitat de València. Va defensar la seva tesi doctoral el 2020 i actualment forma part del Departament d'Innovació de l'empresa Acciona en la divisió d'aigua com a responsable de projectes. Col·labora amb la iniciativa Girls for STEM, o sigui que és una supercampiona, i vos conté també que pertany a la xarxa de joves Young Water Professionals Spain, que pertany a la International Water Association. Ha dirigit diferents projectes d'innovació a nivell europeu, nacional, internacional, i ha organitzat mogolló de saraus com nosaltres, fins i tot ha organitzat un hackathon. Li agrada la divulgació i com a dada personal, per si volem conèixer-la un peliu més, ens diu que encara continua fent fotografia analògica. Núria, moltes gràcies. Superllarg. Bueno, espero que se m'escolte bé, que estaven tenint uns problemes en el micro. Si no, igual m'alceu la mà i intentem arreglar-ho. Bueno, gràcies per convidar-me, primer de tot. La veritat que m'han presentat ja de més. Així que, bueno, vull començar la xerrada en una pregunta. Alguna vegada vos heu preguntat, ja que estem beguent cervesa, quanta aigua consumeix la producció d'una pinta de cervesa? Molta, molta, no? Bueno, a veure si... Ai, se me va. 90 litres, ¿vale? És molt. També pensem que estem en un escenari on sabeu que n'hi ha sequera, n'hi ha comunitats que ho estan passant mal. Estem en una ubicació en el món en la que depenem molt de l'aigua i no és que vulgui que deixeu de beure cervesa, no vaig per ahí. Però bueno, sí que vull ressaltar que l'aigua és una cosa molt important que moltes vegades no li donem el valor que té. I com treballo en aigua, volia començar així. Bueno, si us recordeu, a l'escola ens parlaven del cicle de l'aigua. El cicle de l'aigua, si ho pensem, és aigua en el medi natural, aigua dolça, aigua salada, rius, embassaments, però n'hi ha una part així que jo he amagat perquè és en la que treballo, que és el cicle de l'aigua, que és aquella aigua en la que nosaltres interactuem. L'ús que li dem les persones, l'ús industrial, l'ús agrícola, tot això en realitat està dins del cicle de l'aigua. Potser no és la versió que ens han contat, però sí que és de la que vull parlar avui. Què és això? És molt complex, jo sols vaig a comentar 2 punts perquè volia ressaltar un poc l'aigua potable, aquesta aigua que agafem del medi natural i tractem per a que siga potable i la puguem distribuir a les cases, al riego. I també, en el número 2, l'aigua que tirem, la que ja hem embrutat i la que hem de depurar, la que hem de sanejar abans de tornar al medi natural. En aquests 2 casos vaig a contar com estem treballant des del món de la intel·ligència artificial i la ciència de dades per a millorar els nostres tractaments des del punt de vista més enginyeril. Bueno, comencem per l'aigua potable. Tenim un problema així també. Al final, a banda de la sequera que pot dependre de la part climatològica, el que ens passa és que quan tractem l'aigua i la distribuïm a les cases, si ens fixem en la infraestructura tenim algunes pèrdues, que són 22% de tota l'aigua potable que produïm a Espanya. Esto ho sabem, per exemple, a la ciutat de València, perquè tenim instal·lats diferents comptadors digitals. Bueno, esto cada vegada està anant a més. En els últims 10 anys s'ha millorat. Este mig milió de comptadors el que ens està permitint és detectar que, ostres, 1.300 milions de cerveses s'estan perdent per la xarxa de distribució. Mare meua, hem de fer alguna cosa, ja no per la sequera, per la cervesa. Bueno, estos comptadors són com este tipus, simplement que és digital i registra les dades i el que està permitint és que persones que treballen en ciència de dades, que potser no saben res d'aigua, i està bé, estiguen combinant aquestes dades en les dades meteorològiques i un poc també els hàbits de les persones. Al final no anem a tindre el mateix consum d'aigua
en un estat estacional d'estiu, no? Tenim vacances, tenim turistes, i clar, quan volem buscar pèrdues d'aigua el que necessitem saber és com se comporta la població i també què passa a la xarxa de distribució. Així he ficat dos gràfiques, a l'esquerra, bueno, no ho veureu, però és el cabal de metres cúbics per segon que distribuïm en un espai, en una xarxa de distribució, i a la dreta tenim la pressió que tindria la xarxa. El que tractem de fer és estudiar els patrons de distribució i veure anomalies. Així és com detectem possibles fugues. Evidentment, després cridem i va un grup a veure si n'hi ha alguna fuga. Les fugues a vegades són molt xicotetes i a vegades són gegants, però el que importa és poder adelantar-nos i d'alguna forma generar mapes de les ciutats en les que en temps real, gràcies a aquests comptadors intel·ligents, puguem trobar punts de la xarxa que tinguen un risc de tindre aquestes pèrdues i, evidentment, invertir més en infraestructura per a que no passi. Com havia dit abans, volia parlar de dos casos. Dins del cicle de l'aigua pensem molt en l'aigua potable, però jo trobo que no pensem tant en l'aigua residual. I crec que n'hi ha molt de desconeixement, així que volia aprofitar també, que este és més el meu camp, per a parlar de l'aigua que tractem a les depuradores. Aquesta aigua és la que ve de l'aseo, d'usos industrials, aigua d'escorrentia, tot això ho arrepleguem i a través del clavegram aplega les depuradores. A Espanya estem tractant en torn a quasi 6 milions de metres cúbics per any. És molt, també. Este no ho he passat a cerveses perquè se m'anaven les xifres, però sí que és important saber que d'esta aigua una part es pot reutilitzar. I crec que també en temps de sequera és important reivindicar el rol que pot tindre la depuració en la lluita contra l'estrès hídric. Però, clar, aquesta aigua ha de tindre una qualitat molt elevada per a poder reutilitzar-la. Ahí és on més estem treballant. En les depuradores, abans heu vist una depuradora des de dalt, però nosaltres de normal el que veiem és això. És un sistema de control en continu on generem dades i a banda nosaltres fem moltíssimes analítiques en torn a... En una depuradora es poden fer més de 40.000 per any. Tot això són dades que fins ara s'han analitzat des d'un punt de vista més operatiu, al final per a intentar complir en els límits d'abocament a nivell legislatiu. Però és de veres que podem anar més enllà i és on estem treballant ara mateix, en les depuradores del futur, on podem tindre els sensors, tota la informació combinada, de tal forma que no sols podem intervindre quan la depuradora funciona malament, sinó que a més ens podem anticipar intentant trobar patrons de comportament en quant a l'eliminació de matèria orgànica, de nutrients, tot això que estem llevant de l'aigua abans de tornar-la al medi ambient és algo que intentem predir. I bueno, volia aprofitar que així igual n'hi ha molts experts en el camp de la ciència de dades per a dir-vos que estem faltos d'aquest tipus de formació, així que vos anime també a unir-vos a participar en aquestes depuradores del futur, estos bessons digitals i bueno, que en el món de l'aigua tenim molta feina i que vos esperem. Gràcies.